Camp del Túria hi ha una escola, el Garbí, que té nom de vent, muntanya i llibertat. Són xiquets, xiquetes, mares, pares, mestres, tots units, i tots ells tenen un somni compartit. Perquè allí som tots iguals, però al mateix temps som distints, amb els nostres sentiments i emocions. I les nostres diferències ens fan ser més especials, doncs tenim un món sencer al nostre cor. Està en tu, està en mi, a les teues mans està la clau per fer un món millor. Depèn de tu, depèn de mi, treballant tots junts farem l'escola que somiem i sempre hem desitjat. De tu depèn viure esta escola que és de tot, plena d'experiències, amistats i il·lusions. Queda molt per fer, però podrem si estem units. Anem a somiar, anem a compartir. Una veu quasi no s'escolta. Moltes veus es fan sentir. Entre tots construïm l'escola. El nostre col·legi, el Garbí. Un lloc per a somiar, per a créixer i gaudir. Ple d'històries i emocions. Ple d'il·lusions i d'amics.